No l'havia de fer jo aquesta presentació, per tant, potser no ho diré tan bé com ho hauria fet la persona que s'havia preparat. Bé, en tot cas, són l'Imma Trias i la Dolors Barceló, totes dues del Centre de Normalització Lingüística de Girona. Totes dues són llicenciades en Filologia Catalana. L'Imma és tècnica responsable del Servei Comarcal de l'Alt Empordà i la Dolors és responsable de l'oficina de Figueres. Totes dues fa anys que treballen de tècniques, que han fet classes i que han fet altres tasques diverses al Consorci. Crec que, bé, com la majoria, tothom ha anat passant per moltes fases. I el seu projecte, el que avui ens presentaran, sembla que és un projecte de cohesió, sobretot. Jo, pel que he vist i he interpretat, era un projecte de com treballar la cultura, la nostra cultura, per cohesionar més bé els nostres alumnes. Va per aquí la cosa. Aleshores, es titula La imbrincació del projecte d'arrelament i cohesió en el procés d'aprenentatge de la llengua, o viceversa. Per tant, per vosaltres. Hola, bon dia. Moltes gràcies per la presentació, Carme. Primer de tot, el que volia dir és que aquesta presentació és d'aquestes agafada amb pinces que comentaves abans, perquè, clar, és una presentació d'un recorregut que acaba a l'aula, però que és dinamització i que és, doncs, és més ampli, no és estrictament una bona pràctica de l'aula. Bé, en primer lloc, el terme imbricació l'hem triat perquè, segons el DIEC, és la disposició de fulles, escames, etc., a la manera de les teules d'una teulada. I pensant en el projecte de les nostres oficines, els nostres serveis, hem vist que és just el que volem dir, és a dir, el projecte d'arrelament i cohesió social és indestriable del procés d'aprenentatge de la llengua catalana, es miri en un sentit o en un altre, d'aquí també ve el viceversa inclòs en el títol. Les peces encaixen les unes amb les altres amb la precisió de les teules d'un teulat en un entreteixit que té com a objectiu la cohesió social. És una mica l'explicació d'aquest títol estrany, en tot cas. El propòsit d'aquesta presentació és explicar-vos quina és la manera de treballar les estratègies de planificació i coordinació dels tres serveis de català de la comarca de l'Alt Empordà, del CNI i la de Girona, el Servei Comarcal de l'Alt Empordà, que treballa amb 66 municipis, l'Oficina de Català de Figueres i l'Oficina de Català de Roses, i explicar unes bones pràctiques, unes que hem agafat, hem triat de les que anem treballant durant tot l'any. Els darrers anys, les dinàmiques de treball, com tots sabem, dels serveis de català del Consorci han anat canviant. Els antics blocs més estancs dinamització, assessorament i ensenyament han tendit a unificar-se a mesura que la demanda s'ha anat diversificant. I cada vegada és més necessari tenir una presència pública important en el territori que mostri tot el que es pot fer a l'entorn de la llengua i la promoció de l'aprenentatge i la promoció de la llengua catalana i com n'és de necessària la nostra feina i la nostra funció, és a dir, la feina i la funció del Consorci en el territori. És a dir, en una època en què tot és revisable, prescindible i qüestionable, creiem que hem de mostrar i demostrar més que mai que tenim uns serveis lingüístics de qualitat i la feina d'aquests serveis lingüístics és útil perquè té un impacte social que contribueix a la millora de la comunitat. Aquest impacte és la cohesió social, que s'obté de la relació entre l'aprenentatge de la llengua i els processos de coneixement de l'entorn, d'arrelament al territori i d'adquisició de consciència ciutadana i, per què no, evidentment, d'identitat catalana. Els serveis de català de l'Alt Empordà aglutinem 68 municipis, 3.900 usuaris, 3.000 alumnes, 500 parelles lingüístiques. I en el marc del Centre de Normalització Lingüística de Girona treballem en l'elaboració d'un projecte conjunt que permeti rendibilitzar esforços i recursos i amplificar l'impacte de la presència del Consorci al territori. En l'àmbit local, l'Oficina de Català de Figueres, l'Oficina de Català de Roses, el Servei Comarcal de l'Alt Empordà, fornint de contingut els plantejaments polítics i l'actitud pública de l'Ajuntament de Figueres, de l'Ajuntament de Roses i del Consell Comarcal en relació amb la llengua. Els dos ajuntaments i el Consell Comarcal, evidentment, assumeixen els plantejaments del Consorci en tant que en som membres i, per tant, nosaltres, com a responsables tècnics, treballem per presentar resultats tangibles a aquestes administracions en què es reflecteixi el progrés que representen les nostres oficines al Consorci a la comarca. Cada vegada és més important, per tant, planificar estratègicament i de manera coordinada amb tots els agents socials, és a dir, tenint en compte administració, entitats i organitzacions i empreses.
Actualment, en aquest context de crisi, els contactes amb organitzacions, entitats i empreses són cada vegada més rendibles i l'actitud cooperativa més oberta. El gruix d'usuaris que movem és un valor que s'ha de gestionar amb molta cura, evidentment, i que té un efecte molt enllaminidor per a molts sectors, ja que pot consolidar les seves propostes. Si ens centrem a donar resposta, fent una mica de salt, centrant-nos a la resposta que hem de donar a les necessitats formatives dels nostres usuaris, observem que hi ha quatre pols fonamentals amb els quals treballem per atendre-les adequadament. Aquests pols posen en joc molts agents. Veiem que, en primer lloc, el primer pol, a què ens focalitzem a l'hora de respondre a les necessitats formatives, és un estudi detallat del currículum formatiu i l'assessorament personalitzat a l'usuari. Aquesta és una prestació que des de tots els serveis del Consorci i del Centre de Normalització Lingüística de Girona fa temps que oferim i que ha portat a l'elaboració d'itineraris de coordinació amb altres organismes o entitats que fan formació al territori. Al Centre de Girona tenim l'itinerari lingüístic de la Bisbal d'Empordà, que fa temps que funciona i s'ha presentat en diversos fòrums, i també, per exemple, l'itinerari de Salt i, més o menys informalment, molts altres oficines i serveis. Això permet assessorar adequadament les persones tenint en compte els seus desitjos i les seves necessitats i en coordinació amb totes les ofertes formatives que hi ha al territori. El segon pol en què ens centrem és l'adequació a les necessitats laborals i a les ofertes de llocs de treball del territori. Això comporta la coordinació amb departaments de promoció econòmica, plans estratègics de ciutat, associacions de comerciants i empresaris, etc. En aquest context tan laboralment complicat, la certificació, com sabem, de coneixement de la llengua catalana i totes les altres llengües és essencial i procurem ser presents en tots els circuits en què es debaten i s'estableixen els requisits i els mèrits per accedir a un lloc de treball, de manera que es conegui la nostra oferta de cursos i es pugui incorporar a l'oferta formativa general i específica. Aquesta interrelació de vegades comporta certes servituds perquè hem de planificar l'oferta de cursos tenint en compte factors externs, però veiem que així doncs, hi ha més adequació a la demanda real del mercat. El tercer pol en què ens centrem, ja més la part més pedagògica, la cerca de contextos reals de comunicació per aplicar, en la mesura que sigui possible, la màxima que preconitza Carme Bové a aprendre català a les aules del Consorci per la Normalització Lingüística, que és ensenyar el català des de l'acció i convertir l'aula en un taller d'aprenentatge. Estretament lligada a aquesta màxima, a aquesta idea, a la filosofia que presideix les programacions dels cursos. Per tant, en les reunions d'equip que tenen lloc a l'inici de curs, tots els tècnics, les tècniques de normalització lingüística de la comarca, compartim idees sobre què es podria oferir a l'alumnat que pogués contextualitzar de la manera més real possible les tasques. Un cop acordades les activitats que poden ser més convenients, des dels serveis establim els acords que calen amb les empreses i les associacions i pactem calendaris. Aquestes simulacions estan especialment adreçades als nivells bàsics i elementals i permeten el que, novament, Carme Bové explicita com l'objectiu de l'enfocament per tasques: organitzar l'aprenentatge de la llengua a partir de petits reptes, problemes o projectes que són propers als que tenen els aprenents a la seva quotidianitat, la vida personal, laboral, social, acadèmica. En tot cas, es tracta d'activitats especialment dissenyades per a l'alumnat i en l'elaboració i el desenvolupament de les quals, en molts casos, participa el mateix alumnat. El quart pol és la selecció de l'oferta cultural, comercial, lúdica, esportiva, etc. de l'entorn, a partir de la qual fem un treball d'adequació i elaboració d'unitats didàctiques. Ens trobem en una comarca amb una àmplia oferta cultural, comercial, lúdica, esportiva, que moltes vegades és una proposta molt àmplia, oberta i multidireccional, a la qual els alumnes no arriben a participar prou perquè no s'identifiquen com a públic objectiu d'aquestes propostes. És a dir, parlant en termes més planers, moltes vegades per desconeixement no creuen que els pugui interessar allò que aquell museu, aquella entitat, aquella empresa els ofereixen. Els serveis del Consorci a la comarca treballem en una primera fase en la recopilació i l'anàlisi conjuntes d'aquesta oferta provinent de fonts ben diverses per adequar-la a les necessitats dels usuaris i a l'aula.
en contacte permanent amb museus, clubs esportius, teatres, empreses. Per tant, a partir d'aquesta cerca podem dividir les propostes en dues tipologies, diferenciades però complementàries. Aquelles propostes susceptibles de ser considerades directament matèria pedagògica, ja que permeten desenvolupar una unitat didàctica, potser que són les que aquí ens interessen més directament. Per exemple, com veurem en la bona pràctica que tot seguit exposarà l'Imma, es va arribar a un acord de col·laboració amb una empresa de serveis esportius que treballa a tota la comarca de l'Alt Empordà perquè els alumnes poguessin realitzar activitat física mentre practicaven continguts lingüístics treballats a l'aula, tenint en compte que el monitor, el monitoratge, havia estat format i assessorat des de les oficines de català en aquest sentit perquè l'experiència tingués èxit, resultés útil i interessant als alumnes. En segon lloc, podem tenir l'altre tipus d'activitats o propostes que es poden considerar més extraacadèmiques, amb un caràcter més lúdic i un interès més centrat a fomentar coneixement de l'entorn i l'arrelament de les persones. Aquí hi solem aplegar tots els usuaris en sentit ampli, alumnes i parelles lingüístiques. En aquest context hi ha força demanda de sortides relacionades amb el coneixement del patrimoni històric i cultural i ara mateix estem enllestint unes unitats didàctiques per als cursos d'estiu, un inicial i un bàsic que oferim a la comarca, relacionades amb el descobriment dels camins de ronda, del litoral i destinades a alumnes inicials i bàsics. Aquesta línia de treball, amb múltiples possibilitats, es pot inscriure en l'àmbit de l'ensenyament en sentit estricte, en tant que el resultat són l'elaboració d'unitats didàctiques, i també l'aprofitament a l'aula, els continguts lingüístics. Però també s'inscriu de ple en la dinamització de l'alumnat, perquè l'objectiu és l'increment de la motivació, l'augment de l'índex de fidelització dels usuaris dels cursos, i també es tracta d'una estratègia per promoure la presència pública, regular i constant dels serveis de català del Consorci a la comarca, per tant, per promoure'n la visibilitat. Aquesta relació que tenim amb entitats i empreses per poder construir tot aquest entramat permet la col·laboració del sector públic i privat i això també permet l'obtenció de notables avantatges per als usuaris, tant per a l'alumnat com per a les parelles lingüístiques. I per part de les empreses i les organitzacions constatem que arran del panorama de crisi l'interès és cada vegada més viu i creixent a organitzar activitats amb els nostres serveis. Ja per acabar, aquest procés val a dir que evidentment només és possible amb la total implicació de tot l'equip de tècnics de la comarca, dels tres serveis, i amb el paper essencial del professorat com a encaix, perquè evidentment doncs, hi ha personal que és estrictament d'ensenyament i d'altre que és altres funcions. Aquest encaix és necessari perquè un cop traçades les línies d'actuació, el professorat ha de saber comunicar a l'alumnat la necessitat i la idoneïtat de la tasca seleccionada com a activitat didàctica i fer-li veure que és pedagògicament rendible, de la qual l'alumne obtindrà un avenç en l'aprenentatge. I a més, el professorat ha de saber, entre altres temes que són, doncs, que cal tenir en compte, d'atendre la diversitat a l'aula i mostrar-la com un valor, procurant la màxima interrelació entre l'alumnat, ingredients necessaris per l'èxit de qualsevol d'aquestes iniciatives i activitats. Doncs ara la meva companya Lima explicarà tres activitats que són les que parteixen d'aquests plantejaments de treball conjunt dels tres serveis a la comarca i de cerca d'activitats i tasques que puguin ser rendibles a l'aula. Gràcies. Gràcies, Dolors. Molt bé, bon dia a tothom. Volíem fer-vos una mica donar-vos una mica de mostra d'algunes activitats que havíem fet, però com que anem una mica malament de temps, aniré directament, passaré molt de pressa, no us maregeu, a les activitats que hem triat per explicar-vos. Són tres activitats que hem triat, bé, no gaire aleatòriament, sinó que les hem triades una mica, primer, perquè eren tres activitats que havien agradat molt tant al professorat com a l'alumnat, l'alumnat havia quedat molt content, i després perquè eren molt diferents les unes de les altres. La primera que us explicaré és l'activitat aquesta que comentava la Dolors, que es va fer arran de l'acord que es va signar amb Swim Faster, aquesta empresa esportiva, i la vam titular Mou-te en català, classes de tècnica de natació. Vam afegir-hi el motiu Mou-te en català perquè ens va semblar que la Xupluc
sobretot d'aquesta campanya, que tot i que era del voluntariat per la llengua, doncs ens servia molt bé de paraigües per emmarcar l'activitat. Llavors, el que es va fer prèviament a fer aquesta activitat va ser, doncs, contactar amb l'empresa Swimfaster, es va dissenyar un microprojecte conjunt de promoció per a de la pràctica de l'esport, conjuntament amb l'aprenentatge de la llengua, es van pactar uns termes de col·laboració i es va signar l'acord. I després el que es va fer és va treballar conjuntament amb el gerent de Swimfaster per elaborar aquestes fitxes didàctiques i els continguts gramaticals que s'havien de treballar a l'activitat, tenint en compte, doncs, que aquesta persona faria una conferència sobre natació a l'aula i que presentaria l'activitat en si. I finalment, un cop fet aquesta sessió a l'aula, es va fer l'activitat a la piscina. Què es va fer? Doncs, una sessió teòrica on es parlava de la tècnica de la natació i els seus beneficis, que va durar aproximadament uns 30 minuts, i llavors la següent sessió va ser la pràctica a la piscina, on es van ensenyar les tècniques de crawl i d'esquena, que va ser una hora de pràctica a la piscina. L'alumnat destinatari vam considerar que eren els nivells elementals, i els objectius didàctics van ser, doncs, adquirir l'èxit, fisiologia de la natació, de l'activitat física en general, treballar l'èxit de les parts del cos i de les ciències de la salut en general, i comprendre textos instructius d'una certa complexitat. Per tant, es van treballar les habilitats, els continguts de l'èxit de les parts del cos, la natació, l'èxit de la salut, es va fer treball de l'ús de l'imperatiu i les perífrasis d'obligació en textos instructius de certa complexitat, i a part d'aquestes competències, també, doncs, es va tractar les competències d'hàbits saludables, de coneixement dels espais municipals on practica esport, perquè ens podem trobar, doncs, gent, com comentava la Dolors, amb aquests nivells bàsics i elementals, doncs, que possiblement no sap quin és el recorregut que ha de fer per anar a la piscina municipal, quins beneficis té, etcètera, etcètera. Aquesta va ser la primera activitat, o és la primera activitat que hem triat. La segona és una activitat que es va fer amb els nivells bàsic 3 i elementals, era un taller de galetes del món. L'hem triada perquè, a part que va tenir molt èxit, va ser una proposta sorgida per part del professorat. Vull dir, va ser el mateix professorat qui va dir: escolta, quan fem la recepta, quan treballem la recepta, per què no fem una sessió pràctica? Aleshores, el que vam haver de moure'ns una mica a veure a quin lloc podríem fer aquesta sessió, perquè, clar, a les aules on treballem nosaltres no hi ha cuina. Llavors, el que es va fer va ser signar un acord amb un centre cívic que té una aula de cuina fantàstica, i vam poder aprofitar, doncs, aquests espais. Aquesta activitat va durar 2 hores. Es va fer una primera part teòrica en què es va donar a conèixer l'estructura de la recepta i el vocabulari bàsic de cuina, que va constar, doncs, va durar uns 30 minuts aproximadament, i una part pràctica, doncs, que va ser purament l'elaboració del taller de galetes, amb 1 hora i 30 minuts. Com us he dit, es va destinar, els destinataris van ser bàsics 3 i elementals, i bé, el que es va treballar, doncs, va ser la redacció de frases adequades al nivell per poder elaborar un text instructiu, aprendre l'estructura de la recepta, conèixer, comprendre i saber utilitzar el vocabulari dels aliments i de les tècniques culinàries, etc. Per tant, es va treballar tot això, i a més, numerals, quantificadors, pronoms interrogatius, perífrasis d'obligació, ús d'imperatiu, etc. Pel que fa a les competències que es van treballar, doncs, evidentment, l'èxit culinari, l'ús verbal dels imperatius i de les perífrasis d'obligació, la redacció d'un text instructiu senzill, és a dir, la recepta, i llavors, pel que fa a les competències socials, ciutadanes i culturals, doncs, la transmissió de la nostra tradició culinària, la comunicació i la interactuació entre el grup classe i les aportacions culinàries pròpies dels alumnes de la classe, doncs, que van fer de les seves pròpies cultures i la seva pròpia manera de fer galetes. I la tercera, vaig molt de pressa, em sembla que m'ofegaré. La tercera activitat que vàrem triar va ser Anem al mercat, pràctiques lingüístiques al mercat de Roses. En aquest cas també es va fer un treball previ amb Merca Roses, que és l'empresa que gestiona el mercat cobert de la població. Es va signar aquest acord. En aquest acord, doncs, Merca Roses difonia i ajudava a organitzar les activitats i l'Oficina de Català el que facilitava era la incorporació als cursos amb torn preferent als membres de l'associació, oferia el servei d'assessorament i feia una proposta d'actuació específica per al personal del mercat. Prèviament, el professorat va treballar la unitat a classe, i en el moment de fer la pràctica, que va durar, doncs, això, un treball a classe de 2 hores, és a dir, una classe i una activitat al mercat in situ d'1 hora i 30 minuts, els alumnes del bàsic 1 van treballar, doncs, l'èxit d'alimentació, van conèixer els aliments bàsics, els establiments on es compren, aprendre els oficis relacionats amb els aliments, van aprendre a entendre i a generar un text oral a partir d'una situació comunicativa real,
I bé, llavors es van treballar, els continguts van ser lèxic d'aliments, d'establiments, de botigues, d'oficis, objectius qualificatius, numerals, fórmules de salutació i comiat, etc, etc. Per tant, es va treballar com a competències els lèxics, lèxic d'aliments, fórmules de salutació, elaboració d'un text oral espontani senzill i de curta durada, i per altra part doncs, es va treballar el fet d'anar a comprar al mercat, saber triar i demanar els productes que més consumeixen els alumnes i després el coneixement dels aliments autòctons i de proximitat que es venen al mercat de Roses. En principi, aquestes són les tres pràctiques triades. Moltes gràcies. No sé si teniu alguna cosa a dir. Moltes gràcies. Pobres. Això sí que és anar mil per hora, no? L'últim que desitjaria a mi és que t'ho feguessis fent la presentació. Moltes gràcies. Malament de temps, però si algú vol fer una pregunta... Un moment, perquè si algú té ganes de comentar o aportar alguna cosa, doncs evidentment ho hem de poder fer. És una pràctica que va a cavall de les de dinamització i d'ensenyament. Tot junt, per tant, bé, sabeu que al setembre o la tardor també hi haurà unes jornades més destinades a la dinamització. A veure, el que és molt important és que l'alumnat entengui la finalitat de l'activitat. Quan fas una activitat descontextualitzada i l'alumne no l'entén, no és procliu a participar-hi, però sí que quan queda absurdament emmarcat a l'aula i s'explica el perquè i té un sentit aquella activitat, la veritat és que l'alumnat respon molt i molt i molt bé. Perfecte, que bé, aquesta és la línia que hem d'anar. Molt bé, doncs...